Hola de nou i benvinguts en aquest nou Grammar Video. Avui us explicaré el problema que teniu moltes vegades quan heu d'afegir ing a un verb i els canvis que tenen lloc en l'spelling, és a dir, com canvia aquell verb a l'afegir-li 3 lletres més. Aquest és el primer vídeo de spelling, per això se'n diu Spelling 1. Comencem amb el ing. Work. Work és un verb normal i correcte, d'acord? Quan li afegim ing, ens queda working. Work vol dir treballar. Working, treballant. Read, llegir. Afegim ing i ens queda reading, llegint. Sleep, dormir. Afegim ing i ens queda sleeping. Listen, escoltar. Listening, escoltant. Aquestes formes del verb, working, reading, sleeping, listening, es diuen formes contínues i es fan servir sobretot amb el present continuous. Hi ha certs canvis que els verbs pateixen quan els hi afegeixes ing. És a dir, a vegades no és només afegir ing i ja està, sinó que a vegades el verb canvia. Per exemple, quan el verb acaba amb una per exemple, ride, que vol dir muntar en bici, a cavall, ride, quan li afegim ing, la cau, desapareix i ens queda riding. Fixeu-vos, ride més ing, riding. Veieu que la no hi és? Live, living, li passa el mateix. Smile, smiling. D'acord? Recordeu, quan un verb acaba amb una a l'afegir ing, la desapareix. La següent situació que ens trobem és aquesta. Tenim un verb que és curt, és curtet, potser té només 3 lletres, per exemple, run, i acaba en una vocal i una consonant. Ho torno a repetir. Tenim un verb que és curt, d'una síl·laba segurament, i acaba en vocal i consonant. És a dir, acaba en a, e, i, o, u, una d'aquestes, més una consonant. Què passa quan afegim ing? Doncs el que passa és que l'última consonant del verb, en aquest cas la n, es dobla. Veieu que n'hi ha dues? Per tant, quan tenim un verb curtet que acaba en vocal i consonant, afegim ing i ens queda l'última consonant doblada. Stop més ing, doncs, quantes lletres repetides hi haurà? 2 P's, d'acord? Stopping. Hit més ing, hitting. D'acord? Run vol dir córrer, stop, parar, i hit, donar cops, colpejar. Aquesta és la segona regla, el segon canvi que té lloc en els verbs. Seguim? Vinga. També ens pot passar que, fixeu-vos, he tachat aquesta regla de que es dobla la consonant. Per què? A veure, tenim un verb que és curtet, veieu? És curtet, és d'una síl·laba i també acaba amb una vocal i una consonant. O sigui que jo en teoria ara a l'afegir ing hauria de ficar 2 y, oi? Però no. Quan el verb és curtet i acaba amb v baixa, y, w, x, llavors no passa res, no hi ha cap canvi, s'afegeix ing i ja està. D'acord? Show. Afegim ing i no doblem la w. Showing, només una, d'acord? Fix. Com que acaba amb una x, a l'afegir ing no hi ha cap canvi. El que heu de fer és estudiar-vos que els verbs curtets que acaben amb aquestes 4 lletres no doblen l'última consonant. Buy vol dir comprar, show vol dir ensenyar, mostrar, i fix vol dir arreglar, reparar. Buying, showing i fixing. Comprant, ensenyant, reparant, arreglant. Ja heu vist 3 regles fins ara. N'hi ha una més. Quan tenim un verb
que té dos síl·labes, per exemple, begin, veieu? Té dos cops de veu. Begin, quan se li afegeix ing, ens queda beginning i també doble la consonant. Però fixeu-vos, té molt de sentit. Fixeu-vos, begin, on té el cop més fort? On té l'accent? A la segona síl·laba, oi? Begin. I com que aquesta segona síl·laba acaba amb vocal i consonant, doncs per això es doble, d'acord? Prefer, prefer, dos síl·labes, el cop fora a la segona síl·laba, prefer. Afegim ing, quantes serres tindrà? Dos, preferring. I happen. Ui, no trobeu alguna diferent en aquest? Happen. A veure, vaig a llegir els dos primers. Begin, prefer, happen. Veieu com té l'accent a la primera síl·laba i no a la segona? Doncs quan això passa, amics meus, quan això passa, no es doble l'última consonant. D'acord? És una mica complicat, però, per cert, al costat d'aquest vídeo hi ha un full que us podeu descarregar on està tot això escrit. D'acord? Perquè si no, no us en recordaríeu. D'acord? Vinga. Resumint, summing up. Doblem la consonant quan afegim ing, quan la doblem, a veure. Quan el verb és curtet i acaba amb una vocal i una consonant. O quan el verb té dos síl·labes i és stressed, vol dir que té el cop a l'última síl·laba, d'acord? I bueno, hauríem de fer una mica de pràctica, no? Mireu, feu pausa al vídeo, copieu aquestes dues columnes, si voleu copieu la primera, només, primer, i afegiu ing aquí al costat, a veure com us queda. Després jo us mostraré la solució de la primera columna només i segons com us hagi anat, doncs podreu fer la segona. Doncs vinga, us aconsello, si de cas, copieu les dues i feu la primera només i després us corregiu la primera. Doncs vinga, som-hi. Bueno, jo segueixo perquè espero que hagueu ficat pausa i que heu copiat les dues columnes, heu fet la primera, segurament, i ara us corregiu de la primera, d'acord? Que ens quedaria així. Working, watching, going, stopping, hurrying, playing, coming, repairing, cupping, opening. Segurament us esteu corregint ara. Jo el que veig és que, per exemple, el quart verb, stopping, sí que porta dos P's, perquè és curtet, acaba amb vocal i consonant, però, per exemple, play, també és curtet, oi? I acaba amb vocal i consonant, però no doblo la Y, perquè la Y és una d'aquelles quatre lletres que no es dobla. Veig que come acaba amb una E, i quan acaben amb E, els verbs, a l'afegir ing, la E desapareix, d'acord? I veig que open, l'últim verb, open, té dos síl·labes, open, però no dobla la consonant, l'última, en aquest cas, d'acord? I bueno, si heu fet l'anterior, i si no, doncs fiqueu pausa ara un moment i la feu, perquè jo de seguida mostro la solució, d'acord? Bé, aquí teniu la solució de la segona. Suffering, visiting, living, kissing, drinking, cutting, dancing, doing, washing, liking. En fi, espero que ho tingueu una miqueta més clar. Aquest vídeo només és sobre l'spelling de l'ING. En algun altre vídeo doncs, us mostraré els canvis que tenen lloc doncs, quan fem els comparatius o els superlatius, que també hi ha canvis segons si afegeixes segons quines lletres a les paraules, d'acord? En fi, ens veurem aviat. Vinga, adeu! Recorda, pots fer els exercicis que hi ha a la web i corregir-te. Tens la solució amb àudio, jo mateixa et parlo i et dic el perquè de les respostes.